L'entrevista i el personatge. Josep Maria Colomer i Mir és un home que, parlant amb ell, t'obre un ventall de successos del poble de Calella. En els seus anys de joventut va formar part del patronat de l'hospital i amb la Unió Excursionista de Calella i el Santiago Marré van fundar el que seria més endavant la ràdio i televisió de Calella. Més tard, a posteriori, va formar part de l'associació Fotofilm, fundada en el 66. Bon dia i benvingut, Josep Maria. Hola, bon dia a tothom. Un plaer. Bé, jo no sé què dir d'aquest senyor, perquè aquest senyor és d'aquí Calella, tothom el coneix, ha estat molts anys aquí fent activitats molt pròpies, ja ha començat amb el patronat de l'hospital i tot això, vull dir, ets molt, molt conegut aquí a Calella, et coneix molta gent, eh? Bé, sí, aquí a Calella, tots els que som d'aquí ens coneixem, tot i que moltes vegades anem pel carrer i no en veiem gaires de gent nascuda aquí. Bueno, però entre els de Calella sí que ens coneixem. Els que no som de Calella ja us anem coneixent de mica en mica, si tenim un cert interès. Sí, sí, els que tenen interès ens coneixen. Si tenim un cert interès anem buscant allò que ens pot mostrar Calella i que ens pot ensenyar, no? I, bueno, jo possiblement sóc una mica maldestri i em costa més entendre les coses, no? Però jo m'hi esforço molt en conèixer la gent i aquell que no conec em faig per conèixer-lo. Home, si això és molt d'agrair, això és molt d'agrair. Els inicis del Fotofilm, sí. Estem parlant d'aquells inicis de filmacions en formats de 8 mil·límetres, sí, o encara més enrere? No, el Fotofilm va començar perquè la Unió Excursionista de Catalunya, Calella, es va dissoldre. Llavors uns quants membres, encapçalats per en Santiago Marré, que era com un apòstol que anava pràcticament de casa en casa demanant als que estiguessin aficionats que s'agrupessin, que ens agrupéssim i féssim un club, una associació, una entitat. Vam començar l'any 66, va ser un dels primers anys. Llavors es feia molt, vinguent de la Unió Excursionista, es feien diapositives. Després cinema de doble vuit. En Santiago va procurar que les festes de primavera de finals dels 60 i s'inclogués un festival de cinema. I en aquest festival de cinema, amb el cinema amateur, que van venir els millors cinestes d'aquells moments, s'hi va incloure també un apartat que era amb el format 9.5, el Pate Baby, que ho portava un senyor de França, en Pau Vilar, que era el representant d'un club francès, que cada any, com fèiem els festivals, ell venia amb les seves dues o tres pel·lícules de format 9.5. Ah, perquè hi ha una gran diferència entre el 8 i el 9.5. No? Sí, vull dir, no és només el 9.5 és l'amplada. Sí, sí, no és aquest mil·límetre i mig. No, perquè és molt més ample, molt més extens la visualitat. Exacte, de la imatge. Canvia molt, Llavors amb en Santiago li va encantar també això, perquè el seu pare ja havia gravat coses a Calella amb aquest format, i van començar les trobades, que aquest any en fem el 50è aniversari, dels certaments trobades de cinema internacional de format 9.5. Bé, aquí té moltes coses per explicar, Josep Maria, però moltes serien només estrictament de Fotofilm d'aquí Calella, però jo crec que Fotofilm ha de tenir un apartat diferent. Aquí el que nosaltres volem és parlar amb el Josep Maria Colomer. Molt bé. I mira, tot i que part de tu és Fotofilm, com és natural, sí, no? Sí, sí. Però diguem que aquell temps amb el que fotogràficament vas intentar i vas fer i vas portar endavant el tema dels concursos en territoris exteriors a Catalunya, com va anar tot això? Perquè, clar, en aquell temps era molt agosarat, això. Sí, era una mica complicat, això, sobretot amb el cinema, perquè la fotografia, doncs, la portaves o la feies, jo. Molts la feien, perdoneu, però m'he descuidat de coses del directe, de posar l'avió. Res, escolta'm, deixem-lo aquí, espero que no t'ho trucar. Bueno, esperem que no sigui res important. Doncs amb la fotografia enviaves el paper fotogràfic, la imatge en el paper, i en el cinema era més complicat perquè només tenies un original.
muntaves les pel·lícules en 8 mil·límetres, suposo que ja més o menys sabeu com anava això, filmava, es tallava, es muntava amb acetona, un cop fet això s'enviava que posessin una pista magnètica, allà on s'hi posava el so, i si volies participar a concursos havies d'enviar aquella cinta en el concurs original, o sigui, original, però no hi ha còpia, que es podia perdre tant el anar com el tornar, o que la podien perdre també a l'entitat que organitzaven. Jo vaig tenir sort i no se'm va perdre cap. I en aquells temps, doncs estem parlant dels anys 70, al començament dels 70, doncs, i a finals dels 60, vaig tenir la sort de que alguna de les meves pel·lícules guanyés concursos. I aquí va començar. Sempre he tingut la fotografia i el cinema com amb una balança, saps? I el plat que pesa més encara no l'he trobat. Yeah. Vull dir, tots pesen igual. Tot pesa igual. Algun d'aquestes coses que tens aquí és referent a això? Aquests trofeixos que tens aquí o no? Sí, bueno, això és la primera càmera que em va regalar el meu pare. És una càmera que anava amb unes propagandes. Mm-hmm. Em sembla que és una càmera que l'hem tingut tots els que hem començat a fer fotografies, perquè se'n van fer moltes d'aquestes. Yeah. És només apretar i ja està. Vull dir, aquí darrere hi va el carret. No? Llavors, quant a cinema, aquest és el primer trofeu que vaig guanyar fora de la zona nostra. Yeah. És de Múrcia. No és que sigui molt lluny, però bé. També en tinc de Sant Sebastià, també de Santander. Jo participava molt. Feia algunes pel·lícules amb uns temes que agradaven, amb uns finals sempre que eren sorpresa, i bueno, vaig estar rebent trofeus, bastants. I l'altre és el trofeu que hi havia més important de la fotografia. És el trofeu Néctor. Aquest trofeu només hi participaven les fotografies que havien guanyat altres concursos. O sigui, per poder-hi participar, sí, havien de ser fotografies, exactament. I l'any 78, doncs, vaig quedar classificat en quart lloc. Després d'això, doncs, vaig anar fent exposicions, també. Entitats que seguien la fotografia, doncs, demanaven, escolta, enviem unes quantes fotos. I bé, aquest ho he portat com a mostra. Aquesta és la primera càmera de cine que vaig tenir. És una càmera de 8 mil·límetres, bueno, de doble 8. I, bueno, què vol dir de doble 8, això? Pels que no en sabem. Bueno, és un format... Perquè doble 8 és 16. Sí, és, no? 16 mil·límetres partit per la meitat. Llavors... Què vol dir, que van dues cintes? Sí, exactament. O sigui, aquí el que fèiem era... es feia cada rotllo durava uns 5 minuts. Llavors els 2 minuts i mig s'acabava. Llavors què és el que havies de fer? Obrir, girar el rotllo i gravar l'altre cantó de la cinta, o sigui, aquí la cinta hi anava sencera. Però primer gravava un cantó i després gravava l'altre cantó, la portaves a revelar, la partíem per la meitat, i aquestes pel·lícules només tenen forats en un cantó. Perquè el 16, o sigui, sí, tenia forats cada cantó, era com un caset, la meitat. Era com un caset, doncs, que tenia... Aquesta anava amb un caset, com un caset. Aquí dintre hi anava la pel·lícula, quan havies acabat la primera part... Traies el caset, donaves la volta... Bueno, ara això està anquilosat, però traies el caset, li donaves la volta... Posava de cara... I llavors tornava a filmar els 2 minuts i mig més. I això quin avantatge tenia? Bueno, un avantatge és el que hi havia. No és que tingués cap avantatge ni convenient. Llavors va sortir el Super 8, que era el mateix, però ja preparat per fer-ho amb una cinta sola. Però els primitius, que eren com aquest, doble 8, en deien doble 8 per això. Perquè era el 16 mil·límetres partit per la meitat. Una pregunta, Josep Maria, si em permets. Tota l'activitat aquesta que desenvolupaves en aquella època i tal, no la desenvolupaves professionalment? No, de cap manera. Tu eres professional d'un altre àmbit. Sí, clar, jo treballava. Jo primer vaig treballar a la fàbrica de pasta Saula, vaig estar molts anys, vam fer el trasllat a Granollers,
Vaig participar en el trasllat, vaig estar treballant uns anys en Granollers, després vaig anar a fer la mili mentre estava treballant a Granollers. A la mili vaig anar a Barcelona i al dematí estava al govern militar i a la tarda anava a treballar a l'oficina de Can Saula a Barcelona. O sigui que de matí a les ordres dels militars i a la tarda pues, a l'empresa que treballava. Després vaig canviar i vaig anar a treballar amb una caixa d'estalvis, a la Caixa Catalunya, i allà pues, m'hi he passat tot el temps laboral, tota la meva vida laboral. Molt bé, molt bé. O sigui que podríem dir que era com un, era un hobby. Sí, sí, és una afició. Que ha passat a ser la teva passió. Sí, exactament. Un cop t'has jubilat, que sembla que podràs fer tot, no pots fer res perquè et falta temps per tot. Vols fer masses coses. Ens trobem que volem fer moltes coses i molt de pressa per fer-ne moltes i ens equivoquem. Hem d'anar a poc i fer les coses tranquil·lament. Costa molt, això. Perquè si no, volem anar a un futur que no existeix, que el fem nosaltres mateixos dia a dia, i ens volem, bueno, anar més ràpid que el temps, i això bueno, perquè, és una cosa que no pot ser. Pensem que no tenim gaire temps i volem sí, fer allò passa, que haguéssim sí. volgut fer quan érem més joves, poder. Clar, jo la meva afició ha sigut sempre el cinema, sempre, des de sempre. Bueno, estava amb 15 anys, ja teníem amb un amic, teníem una càmera que la va comprar ell. Aquí veuen els nostres amics espectadors que en Josep Maria és una persona que no para, que no para. Que no para. De totes maneres, tots dels que del Club dels Jubilats que diuen que ara tenen menys temps que quan treballaven professionalment. Sí, sí. Benvingut al club. Sí, sí, és que és veritat, eh? És que és veritat, tens menys temps perquè vols fer més coses. Dius, ja que he treballat tota la meva vida, doncs, ostres, ara una cosa també et passa, no? Que dius, tota la vida he tingut que anar de pressa i t'apreten per aquí, t'apreten per allà, que això, que s'ha de fer això, que no has fet allò, que no... I quan acabes dius, escolta'm, ara tu no vull anar de pressa per res. Però això passa un temps molt curt després de la jubilació. Bueno, perquè hi ha uns mesos que és com si estiguessis sí, de vacances. Sí, sí, però és un temps després, molt curtet. Sí, després et vas agafant embranzida, i acabes pitjor que quan eres jove. Sí, sí, sí. I això també és fotut, però és que no sabem, bueno, almenys per la meva part, no sé com aturar-ho, això. I quan comences a tenir uns quants anys, te n'adones que el que abans ho feies en mitja hora, ara t'acosta més, eh? S'acosta més, sí. Sí, sí, sí. Però bueno, hem d'anar un vestint, això. Parles de la passió, en aquest cas, de la fotografia i el cinema, però després vas fer un salt qualitatiu a la creació de mitjans de comunicació. Sí, bueno, primer heu dit allò d'en Santiago, amb els dels Ràdio Aficionats, en Santiago, amb en Lluís Maià, van crear Ràdio Calella, aquí on estem ara. Bueno, aquí no, estàvem en un altre lloc, no? Però ells dos van ser els que van començar. I a la televisió, al finals dels 70, amb en Rafael Carpinell, també van començar a fer unes connexions amb televisió, i jo els rebia a casa, perquè buscant, sempre estàs buscant i veiem què passa, no? Dic, no, perquè aquí a Calella fan televisió, i buscant, sortia un cartell que deia, si ens veus, truca en aquest número de telèfon, saps? I jo, clar, vaig trucar en aquest número de telèfon, no? I dic, sí, estic al carrer Sant Pere i sí que us veig i tal. I em dic, doncs, escolta, vine, que ens anirà bé, que... I ja va estar. Vull dir, em vaig posar amb l'equip que va fundar la televisió de Calella i m'hi vaig estar fins al... Bueno, em sembla que era fins als començaments dels anys 90. Déu-n'hi-do. En aquest cas, estàs parlant... De, com aquell que diu, de l'adveniment pràcticament de la democràcia, veu sí. ser dels equips pioners a Catalunya. Sí. Van ser el segon. Els primers eren els de Cardedeu, la primera emissora de televisió va ser Cardedeu, i els segons van ser Calella. I a Calella hi ha una anècdota que vam estar a la Fira del Passeig de Mar, que llavors feien les fires i vam muntar un estand i vam emetre des de l'estand a l'antena que teníem, que era una casa que hi havia al davant, i d'aquella antena per tot el poble que allà on arribava, no? I ens va venir la Guàrdia Civil i
va preguntar qui era el mandamàs, quin és el mandamàs. Sí. I en Carpinell va dir, bueno, diu, doncs vingui, que li han de fer unes preguntes, no? O sigui que en Carpinell, després, quan vam acabar aquella fira, se'n va haver d'anar cap al Quartalillo a fer unes declaracions, a explicar que allò no era res de mal, que és que tampoc hi havia cap llei que et prohibís fer res. Dir, estava tot sense cap llei que et digués això ho pots fer o això no ho pots fer. Llavors, no estava regulat. No hi havia res. Bé, ens has parlat d'en Rafael Carpinell, però jo l'altra pregunta que tenia per fer-te era sobre el tema de la revista Portaveu. Bueno, la revista Portaveu, totes les entitats intenten que les seves activitats quedin reflexades en algun lloc, no? La revista Portaveu va començar als anys 77, em sembla que era, a Fotofilm, i és un, bueno, és un portaveu de totes les activitats de l'entitat. Això pues, ara encara funciona. Estem ja ara amb un temps que això de la digitalització ens està cridant molt, però per una altra banda n'hi ha, jo entre ells crec que les coses, si no queden escrites, es perden. Això de que hi hagi un núvol por ahí que tinguis tota la informació, sí, vale, però jo si no ho veig amb un paper escrit, amb un llibre, amb un... Em sembla, mira, si encara es troben pedres d'inscripcions de fa 2.000 o 5.000 anys, és l'únic que et queda, un tio que va estar picant amb una pedra i va posar no sé què, i ara encara dius, ostres, tu, això, pues imagina't si aquest ho hagués posat en el núvol, això, sí, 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 sí. No haguéssim trobat res. Molt bé, doncs ara ja ens queda el que tu has comentat abans de que comencéssim l'entrevista, no? Que és el tema de... Jo anava a dir-li, mirant el Facebook, he quedat, com deia el torero, allò impressionant. Bueno, sí, vaig començar l'any 2017, mira, no sé, parlant amb un company, li vaig preguntar, tu, escolta, tu això del Facebook què és? Diu, ah, aquí hi ha molta gent que hi escriu per fer-se propaganda i no sé què. Ah, vale, pues a mi com que m'agrada escriure, a més de les imatges, també m'agrada escriure una mica, les impressions personals. No, però tot el que escrius és referent a Calella. Bueno, bàsicament. Historietes sobre Calella, clar. Però cada un que escriu una miqueta d'ell. Llavors, no és que expliquis històries teves, no, sinó el que tu penses, no? El que ara estàvem dient de si internet, de si la intel·ligència artificial i tot això. Cada un té les seves maneres de pensar, jo intento també fer-ho, no? I llavors, bueno, et vas animant i ara tinc com un compromís personal amb mi mateix, de que cada dia hi poso quatre ratlles. Sí. El que passa que, esclar, és feina, això. És un diari... Sí, és com un diari, però que no explico coses meves, però sí, intento que no sigui una cosa massa... També... Teves i de l'entorn, sí, no? De l'entorn i de les activitats sobre, que... Sobre Calella, sí, perquè sí. N'hi ha moltes, hi ha molta gent que llavors ho recorda, ostres, sí, allò que me deia, que deies d'anar a jugar al carrer amb les baletes o... I, ostres, esclar, és que jo me'n recordo quan jugava al carrer i fèiem una carretera a la sorra i passaves amb una pedra com si fos un cotxe. Vull dir, són coses de la teva infantesa, que també és de la infantesa de molta gent d'aquí i de molta gent de per tot arreu, no? I quan ho expliques o te'n recordes, dius, mira, ara vaig explicar això. Molta gent s'hi sent identificat, eh? Diu, ostres, doncs jo també, eh? Jo, això que expliques, jo també. I és curiós perquè jo, ja et dic, estava impressionat quan vaig veure a Facebook que portava 110 publicacions, però m'acabes de dir fa un moment que això són d'enguany, d'aquest any. Sí, són els dies que portem de l'any. I alguna més, per si hi ha alguna activitat o alguna cosa extraordinària, també, també ho poso, no? Però normalment en faig un cada dia. T'ets controlat quantes n'has publicat? Ui. No, però més de 1.000 segur, perquè l'any 17 no va ser cada dia, però des de l'any 20 n'hi ha una cada dia. Déu-n'hi-do. Són 300 i pico per 3 anys. Parlant de la pandèmia,
Cada dia feies sí. un... I com tu muntaves? Si no, va haver una època que no podies sortir, no? No, vull dir, com que pues, el Facebook, les idees els tens tu, no has pas d'anar-los a buscar, tampoc. Jo em sembla que durant la pandèmia hi va haver molta gent que es va dedicar a coses que li agradaven fer. Una de les meves va ser aquesta, no? Hi havia gent que, a part de sortir a aplaudir a les 8, no?, que ens en recordem tots, hi havia gent que sortia a cantar, l'altre dia donaven un reportatge sobre això, i d'altres, doncs, que des de casa seva engegaven el seu mòbil i t'explicaven coses en directe. Sí, sí, jo crec sí. que molta gent li va servir per això, no?, per treure la seva activitat més o menys artística que pogués tenir, i ha dit, ara ho aprofito. Alguns, si després ho ha continuat o no, ja... Això... Alguns ens vam atrevir a fer algun vídeo cantant i tocant la guitarra, quan encara no sabíem tocar la guitarra, també. Com però però és, els que no, d'alguna manera, no dominem les tecnologies, ho vam passar una mica malament, perquè jo vaig estar els 2 anys de la pandèmia dirigint el taller de veneres, i el delay que hi ha entre que tu cantes i l'altre, bueno, tornant-me boig per mirar de lligar primeres, sí, segones i terceres, vull dir. Sí, no, jo veia suada. Activitats com ara aquesta, que eren tot ple de gent, i cada un el seu requadret, sí, bueno, és que, clar, es va crear una relació a través dels mitjans que no hi era fins aquell moment, tampoc hi era. Ramon, s'ha acabat el temps, Josep Maria. Doncs aquí també tenim el temps, haurem de fer una programació diferent, perquè el que teníem pensat de fer 15 minuts d'entrevista, estem veient que és impossible fer-la. Bueno, em sembla que no l'hem fet mai, 15 minuts, sempre ens han passat. Em sembla que la vam fer una vegada, que no vam tenir entrevista. També xerrant. Bueno, és el rol de la llibertat d'expressió, i nosaltres en aquest programa, a part de que rebem a persones que estan fent tasques interessants, també aprenem coses, d'això es tracta. D'això es tracta, de que tots hem d'anar aprenent cada dia una mica més. Et donem les gràcies per haver estat aquí, Josep Maria. I, a vosaltres. I ja. Quan et vegi per aquí, passejant per aquí, per Calella, bueno, que ens creuem a vegades, sí, és això. Sí, ens trobem. Ja veuré que estàs bé i que tot sí, segueix home, bé. Esperem. I pel Facebook el anirem controlant de que vagi escrivint. Correcte. Contínuament. Si no, cada dia, de tant en tant. Felicitats per tots aquests títols que has rebut durant la teva llarga vida. Bueno, i felicitats això, també, ja, això, que estem, és a part. Ja que estem aquí, felicitats per bueno, l'entitat a la que representes, bueno, també, el Fotofilm Calella, que està fent una tasca importantíssima i celebrant el 50è aniversari. Sí. I perfecte en tot. Agraïts que hagis estat aquí amb nosaltres i fins un altre dia. Moltes gràcies. Jo també et felicito, perquè jo crec que és una pàgina d'hort la tasca que estàs desenvolupant a la història dels mitjans audiovisuals i la història de Calella. Molt bé, moltes gràcies. Mira, ja em penjaré una medalla. Gràcies a tu. Adéu.